En el marc del projecte Lletres per a tothom, el Consell Comarcal del Segrià ha impulsat nous cursos d'alfabetització per a persones nouvingudes. Es tracta de cursos en català i gratuïts que pretenen ensenyar des del nivell 0 aquest idioma, en format de servei de primera acollida a aquestes persones. Nota que hi ha una demanda d'alfabetització al nostre territori. L'any passat no van arribar 200 alumnes, entre ells unes 130 dones i 66 homes, i aquest any per culpa de la pandèmia només podrem fer uns 150-160 alumnes perquè s'ha de mantenir els espais, distàncies dins dels espais. La veritat és que tots els municipis, com aquí a Corbins, n'hi ha molt bona acollida, tant per part dels ajuntaments com per part dels habitants, vilatans dels municipis que necessiten d'aquest servei. Al Segrià són 10 els municipis que compten amb aquests cursos d'una durada de 120 hores, per tal de poder permetre l'accés a equips informàtics i facilitar, així, les tasques d'aprenentatge. Les classes són exclusivament presencials. Entre d'altres, Corbins és un dels municipis que ofereixen aquest curs i compta amb una quinzena d'alumnes. L'Ajuntament de Corbins sempre promocionem la formació i lligada també amb aquest arrelament de les persones, i que millor que formar aquestes persones nouvingudes al poble, que estan treballant durant la campanya de la fruita, i que es demostre amb l'aforament complet del curs, i això demostra que ells també s'hi troben bé al poble i tenen ganes de formar-se aquí. Estem estudiar català, perquè és molt important. Quan tu estàs fora, tienes que aprender, si no tú no vas a seguir. Entonces yo voy a aprender catalán molt. Que aprender catalán para hablar y estudiar también muy buenas cosas. Y además para seguir muchas cosas. Cal tenir en compte que les classes havien de començar el mes de març, però van quedar aturades a causa de la pandèmia. Finalment, s'ha pogut reprendre el projecte limitant els grups a un màxim d'entre 15 i 20 persones i aplicant diferents mesures de prevenció.